Molt bé. Per finalitzar el tercer Congrés Català de la Cuina ens adreçarà unes paraules al molt honorable senyor Quim Torres, 131è president de la Generalitat de Catalunya. Parlàvem de prestigi i és cert, un recorda potser fa 25 anys quan un jove potser volia o s'adreçava a algú per dir escolti'm, he pensat que podria ser cuiner o cuinera, doncs segur que la resposta passava de l'escepticisme o una seriosa inquietud per part de les seves famílies. I ara en canvi es veu com una opció de futur, una opció professional de prestigi, i això, insisteixo, ho ha fet tanta gent que m'és impossible d'anomenar, però que ha treballat i ha dedicat molts esforços i molt treball per arribar a aquest punt d'excel·lència, i si em permeteu una paraula que m'agrada a mi també molt, perquè crec que representa la cuina catalana, d'autenticitat. Hi ha una cita del Néstor Luján, famós gastrònom, que diu: no existeix cap plat menyspreable a la cuina quan es fa de manera autèntica. I penso que haver sabut tornar a l'origen, al back to basics, amb tota la creativitat, amb tots els canvis que ha suposat la cuina catalana, però ser conscients d'allà d'on veníem, perquè tot allò que no és tradició és plagi, com és sabut, penso que ha sigut un dels grans perquès de per què la cuina catalana es troba en el moment en què es troba. Cada dia que tenim l'opció de dinar, de sopar, doncs d'alguna manera hi ha un tros del nostre paisatge, un tros del nostre país, de la nostra terra, que va amb nosaltres i que ens enriqueix. Posar en valor a les primeres matèries del país em sembla en aquest moment urgentíssim, i també urgentíssim pel que suposa no només, com deia la consellera, el treball digne dels nostres pagesos, pescadors i ramaders, als quals els hi devem tant. Jo penso que també en aquest moment tots els restauradors, tota la gent que us dediqueu professionalment a la cuina, escampats arreu del país, ens ajudeu a que el nostre país sigui un país viu, que és el que necessitem. Joan Fuster deia que menjar és conversar, per tant, de fet, també potser hem estat aquí tots plegats mig dinant. En qualsevol cas, i per anar ràpid i acabar, quan tinc ocasió també de fer-ho en actes com els d'avui, jo recordo unes paraules de Mercè Rodoreda que deia que per ella el millor que podia fer per servir el seu país era fer la seva feina el millor possible. I jo voldria agrair-vos a tots, els que us dediqueu a la cuina catalana, que serviu al vostre país fent la vostra feina el millor possible. Hi ha una paraula que m'agrada molt, és ofici, i crec que ho hem de recuperar, l'ofici. Va per aquí, no podem fer-ho d'una altra manera, és el nostre ADN, és el treballar bé, és fer les coses bé, és fer-les amb ofici. I aquest és l'èxit, que és el vostre èxit de tots aquests anys. Per tant, gràcies a tots els que heu participat en aquest tercer congrés, però sobretot gràcies als que ja esteu pensant en com i què debatrem en el futur quart congrés. Moltes gràcies.